Bona nit a tots. No sé, a lo millor si ho podré contar bé perquè estic un poc emocionat. Han sigut molts anys de vindre ací, de tindre ací a ma tia, a mon tio, als meus cosins, i per mi Montitxelvo és com un poquet el meu poble. M'ha agradat sempre molt vindre, ha passat ací molt bones festes. Després ja, quan em vaig casar, ja no podia vindre una setmana perquè tenia obligacions, però mentre vaig ser fadrina, des que tenia 6 o 7 anys, fins que em vaig casar, així vaig estar totes les festes amb vosaltres. I, de veres, estic molt contenta. És veritat que em va oferir anar a més pobles i jo, pues no, però així sí, i així estic. Bueno... Avui vos contaré un cuento que és d'allí del meu poble, el segle XVI, no, XVII, XVIII seria, més o menys, i que va passar en la plaça de la casa on vivia ma abuela. I justament a aquesta plaça i a aquesta finestra que és en el cuento, n'hi han d'ací 3 persones, 2 ja no estan, crec que l'altre encara viu, que eren els bessons, Pepe i Hilario. Un record per a ells, perquè vam vindre molts anys a plegar olives amb ma abuelo i es quedaven en casa de ma abuela. I ma abuela vivia enfront d'eixa casa, que és on passa lo del conte este. Era un matrimoni que no tenien fills i en Beniatjar era costum ballar les danses en cada festeta que es feia. I quasi tots els mesos hi havia festetes, missa i professó, perquè quan no era Sant Antoni era la Candelària, quan no era Sant Josep, venia la Setmana Santa, després el mes de Maria, i sempre que hi havia alguna festeta, a ballar les danses. Ells no tenien fills, ja feia uns quants anys que s'havien casat, i ella estava prou desanimada perquè tenia ganes de ser mare, però no podia ser mare. Entonces, en 3 o 4 anys no va eixir. I arriba un any que s'anima i volia eixir i diu, mira, jo eixiria enguany a ballar. Diu, pues xica, vés a ballar. I diu, pues ara provaré el tratge, a veure. Jo encara he conegut com eren aquests tratges, perquè la veïna de ma casa, de casa de ma mare, una abueleta, encara ho guardava. Era una falda ratllada a colors i portava així un cordó. Entonces, igual mos ho posàvem per fer de pastoretes, que mos ho deixava, una flaca, una xicoteta, si eren més baixetes, entraven la vora. Si eren més grans, doncs la vora treta, no? Doncs la dona s'ho prova i, clar, la falda bé. Però el cos i les mànegues s'havia fet grosso, com m'ha fet jo, perquè els que em conegueu d'antes sabríeu que no era aixina, però bueno, els anys estan ahí, i no li venia bo. I diu, doncs mira, en les ganes que tinc de ballar les danses i no podré. Diu, per què? Doncs perquè no tinc la roba adequada. Me s'ha fet la roba xicoteta o m'ha fet jo gran? Diu, no patisques, tu de veres vols ballar les danses? L'home convoiat perquè la veia molt aplacar, perquè no podia ser mare i això. Diu, ara que té ganes, doncs ara que té ganes anem a ajudar-la a lo que siga. Diu, mira, les ferramentes que tinc, saps què ha pensat? Com ve la fira de Xètiva i hasta festes de Beniatjar no has de ballar, festes de Beniatjar, entonces es començaven l'últim diumenge d'agost. Ara les han avançades un poquet. Diu, doncs anem a la fira de Xètiva. Jo porto les ferramentes i si em puc vendre alguna, comprem la tele, perquè mos queden molts diners. Diu, no mos queda res en el canut, absolutament res. Doncs entonces és precís anar a vendre alguna cosa. Se'n va anar a la fira de Xètiva i de totes les ferramentes que portava, va vendre una podadora i un astral. En Xètiva, molts ho haureu conegut, hi havia una tenda de robes que es deia La Mona. En aquella tenda, trobaves més coses que en Julián López o en Tejidos Marín en València, perquè hi havia de tot. Ara em penso que ja no està. Se'n van, compra lo de les mànegues, compra per fer-se el cos, i la dona correguent, sense quasi que fer res més que cosir, per tindre-ho a punt per les festes. Arriba la setmana de festes i en el forn avisen que tenien que netejar el forn. I només el dia que es ballaven les danses anaven a fer forn. Entonces el pa es feia per tota la setmana o per 3 o 4 dies. I ella li diu a l'home, mira, després que m'ho ha cosit, jo no puc anar ara a ballar. Diu, per què? Diu, doncs perquè tinc que pastar. Si no paste no tindrem pa.
I diu, xica, no patisques, ensenya-m'ho, ensenya'm a pastar a mi. Un home prou raro en aquells temps, que els homes entonces no ajudaven res. Ara n'has començat a ajudar un poquet, adiós, gràcies. Bueno, i la dona li explica, diu, bueno, va, tu t'animes, sí, poses la farina, fas un clotet, poses el rent, un pesseguer de sal, en Beniatjar s'ha posat sempre oli, així no sé si posaríeu vi, perquè així teníeu més vi que oli, no? Però bueno. I diu, i tu vas posant-li aigua, vas pastant-ho, bueno, arriba el dia de les danses, es muda, se n'ix a la plaça i eixa casa tenia una finestreta que donava a eixa plaça. Eixa finestreta era enfront de casa de Mauela i això és veritat. Ara ja ha caigut, és la casa eixa que n'hi ha en el carreró que ha caigut, però bueno, ahí estava la finestreta. Entonces, comencen les danses i l'home va començar a pastar xorraeta d'aigua i assomar-se a veure la dona com ballava. Xorraeta d'aigua i a veure la dona com ballava. I quan es dona compte, allí tenia un mica pa que no es podia aclarir. Diu, i ara jo què faig? Jo així no puc fer un pa ni puc fer res. Jo no puc anar ara a destorbar-la, ni tampoc tenen que saber els demés. Mira, els homes, que vergonya si saben que estic pastant jo. Jo com li ho diré, jo com ho faré. I pensant, i mirant-la, i pensant, i mirant aquell empastre que tenia allí, i de repent diu, ja ho sé. I s'assoma a la finestra i li diu, cos de podadora, mànegues d'astral, el encargo que me has hecho, l'àvia li ha fet mal. La dona, ballant, es queda pensant i li contesta, tanina, posa-li farina i te s'endurirà. Bueno, moltes gràcies per haver vingut i que estic molt contenta d'estar en